Senyora alcaldessa, senyores i senyors regidors, en el posicionament del meu grup respecte de la moció presentada fa uns minuts pel grup d'Esquerra Unida sobre la llei hipotecària, ja els he anunciat el posicionament de compromís contrari respecte dels desnonaments. També l'exposició de motius és clarificadora al respecte, però ara la resumiré un poc en xifres i dades. S'han produït 400 execucions hipotecàries des del començament de la crisi. Actualment es produeixen 500 al dia i d'elles 93 al nostre territori. Parlem d'una llei de 1909 que no és una llei hipotecària sinó una llei de préstec. Una llei que pel que es veu no hi ha hagut temps de reformar. Reformes educatives se n'han produït 7 des de la transició, però aquesta llei es veu que no era prioritària i no se reformava. El rosari de suïcidis que s'han produït en les darreres setmanes sembla haver remogut algunes consciències, però ni una declaració dels responsables bancaris, ni una mostra d'empatia amb els desnonats, fent encara més injusta a ulls de la ciutadania perplexa l'ajuda pública per a pal·liar els defectes de l'estafa financera i especulativa. Però davant d'aquesta situació d'injustícia social, el meu grup fa ara i així una proposta que sí és de competència municipal, que sí és legal i que sí dirà on es situa aquest equip de govern, si al costat de les persones o de les entitats financeres, perquè ara no hi ha excusa. Es situen on es situen, el posicionament serà legal. Una altra cosa és si el posicionament serà ètic. Una votació en aquest sentit deixaria clara quina és la postura de l'alcaldessa o alcalde d'una ciutat i que la seva responsabilitat és alguna cosa més que la d'assistir a inauguracions o rebre delegacions de dins o de fora. És també i sobretot estar al costat del veí que més el necessita. La decisió és ben senzilla i ben ràpida d'aplicar i econòmica. Que la policia no participe ni col·labore en els actes de desnonament en la ciutat de València que siguen fruit d'execucions hipotecàries a no ser que existisca un manament judicial que els obligue. Fins i tot els jutges estan rebel·lant-se, en tant que consideren que estan convertint-se en una oficina de recaptació dels bancs. També estan sublevant-se els advocats, els financers ètics, els manyars. El senyor ministre de l'Interior va fer unes declaracions fa uns dies en què deia que la policia complirà i farà complir la llei, una llei que defensa els drets i els interessos de la banca, en compte de defensar les persones. Aquesta obligació sols es deriva del manament judicial, que està també subjecte a la disponibilitat del personal a determinar per l'alcaldia de cada població. En allò que els interessa, vostès apel·len a l'objecció de consciència. Així es pot produir per part d'alguns agents. Molts d'ells tampoc no volen participar d'aquesta injustícia. Els desnonaments provoquen una humiliació i una desesperació insuportable. Són un drama col·lectiu de vides destrossades i en altres països, quan no pots pagar, únicament s'accepta la donació en pagament. Així perds la casa i, a més, quasi perds la vida. Aquesta mesura no implica cap despesa econòmica, no els farà modificar cap partida pressupostària. És una mesura que comporta un canvi en l'actitud en el plantejament de la corporació respecte d'un problema humà tan greu com és el de les execucions hipotecàries. És senzill, els alcaldes d'altres ciutats ho han fet i no han anat a la presó ni han estat amonestats, ni encausats, ni imputats, ni res. Sols han dit prou als abusos i s'han posat al costat dels seus veïns i veïnes. No serem els primers, com li agrada a la nostra alcaldessa, però demostrarem ser millors i més valents que molts altres. Posem-se al costat de les veïnes i veïns i impedim que la nostra policia local participe d'aquests abusos. Moltes gràcies. Senyora alcaldessa, senyors i senyors regidors, senyor Domínguez, com que compartim comissió ja no m'impressiona tota la parafernàlia i, efectivament, siguem seriosos perquè el tema s'ho requereix. Potser jo no me llisc algun paper, des de luego si cauen en la meva mà me llisc, però vostè no m'escolta, perquè la majoria de les coses que vostè ha dit jo ja les havia manifestat en la intervenció. Per tant, no vaig entrar a puntualitzar que efectivament és tard.
Ja sé que s'ha fet un gabinet de mediació i de bones pràctiques que no ha resolt ni el 5% dels casos. El problema és que s'ha creat aquest gabinet de mediació, s'acaba de publicar una llei, però els requisits que demana no acaben solventat ni el 10% en els dos casos de les persones que se troben en aquesta situació. Per tant, el que nosaltres apel·lem és a la consideració i a l'estudi de la situació real de les persones que tenen el problema real. I dir desnonament no és tan difícil, que vostè té carrera universitària i maneja molt bé l'iPad, o sigui que dir desnonament sap dir-ho perfectament. Vostès sí que poden votar aquesta moció, el que passa és que no volen. Clar que poden com han pogut altres corporacions de la resta de l'Estat, que segurament estan tan obligades com aquesta a complir amb la llei. Però que me'n recorde, les lleis, si se consideren que són injustes, es poden canviar. I ahir els apel·le al canvi immediat d'una llei que no arreplega una problemàtica gravíssima d'estos moments, si vostès ho saben. Moltes gràcies.